Obrim el nostre temps d'esports amb la notícia que els hi avançàvem al sumari. L'etapa de Pep Lluís Martí al capdavant de la UD a Eivissa ja és història. El club ha comunicat fa poc més d'una hora la seva destitució del tècnic mallorquí. L'adeu de Martí arriba després d'una nova derrota davant l'Antequera per 2-0 ahir. La UD Eivissa encadena ja la quarta, 4 partits perduts entre Copa i Lliga i ha caigut a la 8a posició de la taula classificatòria, fora de les places de play-off d'ascens. I aquest TEF Notícies ha pogut saber que Paco Gémez estaria a punt de tornar a l'illa per fer-se càrrec de la banqueta de Can Mises.